2-0 Castelldefels, 2-0 Figueres, 2-0 a Cerdanyola. La Jonquera, amb aquesta guerra particular que té ell amb aquesta categoria, doncs va perdre contra el Sant Andreu. Correcte, el Narcís Sala doncs, no va ser un camp afortunat per al conjunt d'Àxel Bizuete, derrota per 2-0. Al final sempre estem en les mateixes, defensivament doncs, un equip que dona poques concessions. Ara bé, el Sant Andreu és un equip que juga molt bé amb la pilota, és un equip que vol tenir la possessió de l'esfèrica i que intenta generar ocasions pràcticament en tot moment. Llavors, al final, això li sumes a la falta de gol per part de la Jonquera, doncs, com veiem aquí, en una ocasió determinada en la qual Seco té un espai al minut 63, doncs aprofita per tenir el mà a mà amb Toni Montero, i Toni Montero és un grandíssim porter, però en un mà a mà, doncs, i com veiem, també doncs, generant tantes ocasions al Sant Andreu. Aquí veiem el segon gol de Luis Miguel García, que al minut 73 doncs, aconseguia el 2-0 definitiu. Certament, a la Jonquera doncs, és un equip que a partir del minut 70, si va per darrere del marcador, s'estira doncs, cap endavant, tira els carrils cap endavant. Però bé, doncs, no va acabar arribant aquesta reacció, tot i els refrescos a la davantera i en els extrems. Pero ve, doncs, derrota por 2-0. El equipo los primeros 5 o 10 minutos le ha costado entrar en el partido, ¿vale? Hemos modificado la posición de Mamao y Pujol y parece que el equipo ha encontrado sensaciones y ha acabado la primera parte, ha acabado fuerte con la sensación de que ofensivamente también estábamos generando peligro, acciones a balón parado. Y hemos acabado con buenas sensaciones. Sí que es verdad que ha habido la lesión molestia de Ismael Lakami en el minuto 20 o 25 que lo ha penalizado, lo ha limitado y ofensivamente lo hemos acusado. En la segunda parte, bueno, en la segunda parte el equipo ha estado bien, ha empezado bien y no se les puede retraer absolutamente nada. Y bueno, después hay tres acciones decisivas que, no sé, me gustaría verlas repetidas porque me comentan que el primer gol es fuera de juego, no sé, me gustaría verlo. Después hay una acción al borde del área que me comentan que ha podido ser dentro, después el chute al larguero que me comentan que ha podido entrar. Entonces, bueno, son acciones muy, muy decisivas en el resultado y no han estado de nuestro lado y ya está.